A tothom i benvinguts. Espero que aprengueu alguna cosa. Jo us ensenyaré que bonament sé. Sé que hi ha algun altre per aquí que potser també sabria bastant més que jo, però jo us he ensenyat el que més o menys sé. Llavors, vull començar. Per fer camuflatges, jo tinc un taller. Us ensenyaré el taller perquè el podeu veure. Hi ha molta gent que per aquí ja l'ha vist. Jo tinc un taller que treballo allí. Ja sé que hi ha molta gent que no ho poden tindre perquè a casa seva no poden fer això, però jo, com que tinc la possibilitat, doncs ho faig. Llavors, el taller meu és aquest. Això està ordenat. Això és una de les parts que hi ha. Aquí n'hi ha una altra, al costat. Ja podeu mirar, que hi ha molta cosa que s'està coent. Aquí hi ha molta cosa que s'està coent. I llavors aquí hi ha aquest altre. I per exemple, en desordre, en tot desordre hi ha l'ordre. I l'ordre hi ha el senyor. Aquí, està tot molt desordenat és perquè estic treballant molt ara. Aquests dies estic treballant. Llavors, doncs, esclar, jo tinc àmbits allí, ja ho sap molta gent que hem vingut, tinc un àmbit que, puc treballar bé i una bona oficina. Llavors, veieu? Aquí també tinc un altre racó, que hi ha molta cosa. Canonades. Hi ha alguna tònica que també està... I llavors, veieu, el conjunt de broques que hi ha, doncs s'han de tindre molta classe d'eines perquè tot no és igual. I quan trobes una rama d'una manera, una rama d'una altra, has de tindre moltes eines i molts pots de pintura i moltes coses. Aquí ho veureu millor, les claus, totes les broques. Unes serveixen per fusta i les altres no serveixen? Sí, aquestes totes són de fusta. Totes. Diferents mides, però de fusta. Aquestes són per foradar pedra. Llavors tinc les dues herramientes vitals. Una que va a Electra, que és aquesta, i aquesta és la que prenc quan vaig al terme. Aquesta va a Pimen. Aquesta va a Pimen. Bueno, ara aquí s'ensenyaré, aquí tinc un bloquet. Així a primera vista no es veu res. A primera vista no es veu res. S'ho dic perquè ja està fet, Ho dic, i ara quan acosti, s'ho mostrar. Una branqueta. Hi ha un per aquí que es veu com un tallet. No és un tallet, molt finet. Llavors, ho faig amb aquesta serra. Aquesta serra és una serra que té unes dents molt petites. Perquè si ho fes amb aquest altre, ja faria serra. Veus? Aquestes les té molt grosses. Llavors el tall seria molt poc. I no hauria més. També si ho fas amb la serra, amb les dents petites, fa un tall molt finet, que efectivament quan l'ajuntes no es veu. Sistema d'ajuntar. El sistema d'ajuntar, veieu? Jo agafo el tronc tot senzill. Agafo la broca i faré un punt fins baix. Faré un altre punt fins baix. I llavors és quan tall. Llavors tinc els dos punts fets, marcats en un costat i l'altre. Si el de baix és una mica al fons, doncs ho faig una miqueta en el fons, poso, en aquest cas són unes claviques de fusta, i ja està. Llavors ho rejuntes i queda exacte. O sigui, no pots equivocar res. Després, pel damunt, com un taulo. Veieu? Aquí hi ha els dos punts que fem els forats. Llavors, això, poso una mica de cola blanca o el que sigui i tiro una mica de serrín. Del mateix de tallar la fusta. Tiro una mica de serrín i ja està. Deixes assecar i queda tapat. No ho veus. Pràcticament no es veu. Aquí ho veieu perquè s'ho ensenyo i ja està. Llavors, aquest és un altre que faig, dels que faig jo, que sabeu molts. Jo ara us vull ensenyar
Els sistemes que vosaltres ja molts ja ho sabeu, perquè no s'ensenyaré els noms. Aquest és un de que vaig... Perquè això és dels que poso terra. Com ho fa això? Això agafo un tap pla, completament pla. Llavors, agafo cola de quita. Què cola és? És cola, jo feia aquesta cola. És una cola de contacte. De contacte. Una cola de contacte. Munto la plataforma i agafo, poso un diari a terra i ho tapo tot de sorra. No l'haig de posar. Normalment sempre vaig al just que l'haig de posar, agafo una part de sorra perquè es vegi igual. Ho tapo de sorra, ho deixo. L'endemà ho sacudo i tota la cacau, doncs, és allí, i la que es queda apagada, doncs, si veig que no queda prou perfecte, torno a fer una altra passada i torno a tirar fins a l'endemà. I fins que quedi així. No, tiro el damunt i ja allò ja queda apagat. Si ho pots apretar, també ho pots apretar, no passa res. Llavors, veus, és això, és un tap. I sota ho enganxo amb silicona calenta o i poso de tant en tant també una tarreta perquè així s'acull més. Aquest és un dels troncs típics que jo faig, que ja ho sabeu. És un tronquet, que veus així, però quan li dones la volta, veus, hi ha una forma enganxada dintre, un fraet, que doncs, amb les broques que tinc, doncs faig les mides que siguin. És un dels típics ja. Llavors aquest l'important. Aquest l'important, mireu? És de plàstic. Això està fet d'un arbre de Nadal. Un arbre de Nadal que la dona em tira el polillençat i no llancis. Deixa'm a mi que hi ha una de mi. Llavors, és això, tot forrat. Això ho agafes, ho poses en un xicri i busca-ho. Perquè a vegades tu tens aquí davant del mur i ho veus. Llavors està buscat, tot amagat, amagat amb silicona calenta. Sí. En silicona calenta, no? Silicona calenta. No me'n feia Coca-Cola. Silicona calenta, abans agafava les reformes i les enganxava les pedres en silicona calenta. I què passava? Al cap de temps poc disparar. Ara ja no ho faig això. Ara ho faig d'aquesta manera. Perquè n'he portat un, perquè el vegeu. Ho faig d'aquesta manera. Llavors què faig? Tolero la pedra, costa el seu, has de tenir unes broques molt fortes, que no se fan molt bé les... Són normal de florar la paret, no serveixen. Se fan, s'acrimen. Aquestes han de ser broques especials, unes broques més fortes per florar. Llavors, quan tinc el forat fet, hi poso un tac. Llavors amb el tornillo, aquest no val. Endavant. Un tac del 5. Normalment faig un bloc del 5 i millor i igual. Un tac del 5 és el bloc de la ¿Qué tipo de bloque? Es un tipo de bloque que es una roca que es pena. Estilos. No, estilos no. Paul House o la ferreteria? Ha de ser un apartament. I ara que es venen. Ah, sí? Bueno, aquí veieu aquest és un que també amagat en un puesto que feia posició que l'ha fet. Hi ha hagut gent que l'ha fet. Això està fet. De què diríeu que està fet això? Sí.
gespa artificial. Gespa artificial. Llavors tu agafes, enrotlles un punt i ho poses al mig d'un pi i ja ningú ho tenia aquí davant i no ho veia. Ningú ho tenia aquí i feia així amb la mà i tocava i no ho veia. És gespa artificial. I això, jo al puesto on treballo, com que venen les muntanyes de brossa, dues vegades venen moltes coses. Viatge i... Però el contenidor aquí on cau. Aquests no tinc un de posat, un estatic. Com queda mitjà, Ah, mira, estava amagat un menut d'aquest de supositori. Llavors hi ha aquests altres, que aquests també són de tipus així de fulla de pi, que els poso baix dels pins. I, clar, llavors, si ho poso a la plana de terra, pràcticament no es veu. Vas fer manteniment les proves? Sí. Fins ara, i t'ho dic en sèrio, fins ara no necessito perdre el GPS. Sé exactament on són tots. I tinc 125 o 127. Però no es pot veure. Sí, però jo I antigament hi tenia una pedreta al damunt, però el joc que tant passar i la gent, o havia agafat, és el que et dic, en silicona calenta, se desferrava. I llavors, si t'hi fixes bé, veu la silicona calenta. No estan tapats, veu la silicona calenta. I jo he pregut que no es quedin tapats. I amb aquest fa igual que l'altra persona. I aquest ho fa igual, amb Pinassa, no? Sí, tinc una bossa de pinassa, no la tinc bé, és una mica fabra, si no, perquè si no, funciona normal, i fa igual amb la cola que té. Aquesta cola va molt bé. El peix. A mi em va molt bé aquesta cola. Però és flexible o es queda endurida? Sí, és una cola que és molt suau i llavors la deixes i al tirar-li es queda pagat. Bueno, veus, aquí n'hi ha un dels que són senzillets. Són senzillets, el tenim aquí. I això d'aquí. Sí. Ara s'ho ensenyaré, veieu? El cafè. Total. Està flotant igual. Mirat a terra i ja està. Con la calenta també aquest? No, sí, silicona calenta, poso-li molt poc de potencial. Si els mobles, després que surt tot no et deixa entrar, perquè la silicona calenta de seguida refreda. Aquí també s'ha d'estreir com has dit abans. No, està dintre, no es desprèn. Bueno, ¿Dónde está? aquí n'hi ha un, pràcticament, ja el veia, no el veia, no el veia, però aquí n'hi ha un d'aquest sí. I si estic que és això, és això. És això, un simulacre de pedra. Això és com una pedra, però està fet amb esponja. L'esponja, què faig? Agafo una esponja així, la retallo donant-li més o menys una forma i llavors faig un forat sobre. I aquí faig el mateix. En cola d'aquest, tot untat de cola, poso terra, xap, tot de terra. Però tapat, així, una muntanya, tapat. Sí, ho deixo. L'endemà agafo, faig així, sacudo, cau tota la que no s'ha aferrat, però ja se n'ha aferrat. Si veig que hi ha algun clau, una altra vegada, i si he de fer 3 vegades, doncs 3 vegades. Fins que queda, més o menys, que queda simulat. I la pedra, no es veu. Crec que ara aquesta esponja no és tan populosa que una esponja. No, no xupa això,
A veure, és imaginació, hi ha gent que pot tindre una imaginació d'una altra manera. Aquest, hi ha molta gent que li diuen que és un barrumba. No sé per què. Barrumba. Barrumba o no sé Serà un barrumba. I aquí també hi és, també es veu que és això, que t'arrama d'aquí. Aquí la tornava a veure i aquí se l'ensenyaré millor, veieu? I baix, o sigui, la rama, l'etari recte, poso un tap, ho enxampo un tornillo i llavors ho publicat en cinta d'aquesta marró. I clar, quan ho poses a terra, si poses unes quantes fulles de confirmar, no es veu, pràcticament. Aquí en aquest cas, jo vaig posar, la pista vaig posar seca. És de llarg. Bueno, aquí també n'hi ha un. Aquí també n'hi ha un d'amagat. I es veu, I es veu. Aquí te la cara. Aquí es veu. Es posa la fletxa en Posa en aquest cas és això d'aquí. En aquest cas és això d'aquí. Veieu? Que pot ser una cosa com aquesta, pot ser una cosa com aquesta, posar de l'arbre i aquí al forat. Llavors tu vas a dir, agafes una rama qualsevol, dius aquesta, la talles. Llavors, com sé la mida? Jo normalment porto un peu de rei, no sé si l'altre tothom sap què és un peu de rei. Se l'ensenyaré que és un peu de rei. Un peu de rei és això. Això és un peu de rei. Això fas així, prens la mida i la fonzada. I llavors saps, llavors jo la rama que també he tallat i prenc la mida. He de fer el forat i he de abans de fer el forat, és convenient que la rama sigui recta, perquè si no fas així tot, no l'acabes de fer la rama. En canvi, la rama, si el tallat és recte, la fa recte, llavors ja el tallaràs. Talles així aquí allà, perquè normalment les rames, quan les poses, tenen una inclinació. Si ho deixessis recte, sempre quedaria molt alt. Fas així, queda més agafat. Després ja s'ha d'ensenyar un altre, que n'hi ha l'altre, que és més... Veieu el tronquet? Aquest és el tronquet que hi ha a la rama vertadera, però al fons. El tronquet aquest l'has trobat així o l'has fabricat? Llavors, si la mida no és prou exacta, agafo un cútex i ho vaig retallant. Pot fer la seva feina, no es penseu que aquí fa un punt. Vaig retallant fins que faig la mida. Llavors, clar, queda ajustat. Normalment sempre agafo una miqueta més gran perquè vingui ajustat. Amb el cútex vaig pelant i ja està. I com posar la roca? Això ho faré. Però la roca aquella de pala. Mira, que no sé el que té el cútex aquell, un de sentir la meva. Veieu? El tronc, així, també és el mateix del que estava aquí. Llavors, veus? Està dintre. Bueno, aquí n'hi ha un altre, que aquest és el pal de l'electe, que he dit jo. Aquest, sabeu que els pals de l'electe tenen molts nusos, no? Tenen molts nusos. Llavors, què fer perquè doncs, no s'identifiqui gaire? Aquí ja es veu, Això, el que passa aquí, era més fosc, no es veu. No es veu. Està aquí baix, es queda molt fosc. Veieu? Això fa el forat al pal, que no s'hauria de fer, però se'n cal dos defectes, palamat. Llavors poso
agafo la mida, amb el peu de bé, agafo la mida del costat del forat. Llavors, m'adeixo això i ho poso dintre, fins que ve a rams. I tu mires el pal i veus tots els nusos, si no l'identifiques, home, veurem, s'identifica perquè es veu que no està, però doncs, segons qui va, mira i no ho veu. Potser sí que és bona. No és que hi ha diversos nusos. Tu mires el pal així, i a vegades que hi ha gent que van desesperats, miren, no ho veuen. La xapeta, a vegades no és que la xapeta, però aquí també n'hi ha un altre. Aquest hi va haver gent que els hi va costar molt. Hi va haver que va haver de tornar 2 vegades, 3, l'altre va anar 3 vegades. Aquest costa molt. I és això d'aquí. És un tronc enorme. Aquest tronc, penseu que el vaig agafar de la feina, contrabandes, el vaig carregar del cotxe, ho vaig prendre cap a casa, ho vaig tallar, vaig fer el forat i vaig muntar a casa. I després, quan el vaig agafar, vaig tornar a posar el cotxe i el vaig deixar-hi entera. Que, per cert, l'altre tronc que hi havia dalt, si se'n recordeu, que l'heu fet, un tronc gros, està... Per la gent que... Sempre que hi hagi passat allò, la corcom aquella... I en canvi aquest no. No, perquè és un arbre, és un pi molt gros i tothom ha anat agafant les escorces. Ha desaparegut el de dalt, aquest està sota. Veieu? Sí. És això. Ara ho veureu millor. Veieu? Aquí tinc la mà. És molt petitet. Aquí heu de tindre, per fer això, no s'hi pot posar un tornillo molt gros. Perquè què passa? Que quan apretes, plac, s'obre, se trenca. Llavors has de tindre uns tornillets molt petits que al apretar no s'obre. O fer un tornillet, però si quan hi poses un tornillo gros també se li dona un poquet. Se li dona un poquet perquè m'ha passat més d'una vegada. Has de ser un tornillo petitet i que aguanti. Clar, com que té la forma així corbada, quan ho poses aquí sobre una rama que estigui tancada... Seguida del mateix tronc, el trosset, o el vas cremar amb una branca? No, estava al mateix tronc. Estava al mateix tronc i el vaig tallar. I llavors ho vaig posar. I vaig fer el forat allà on estava. Per això ho vaig prendre a casa. Veieu? Bueno, aquest sí que... Aquest tela que aquí ja ho sabeu. Aquest és molt difícil de veure, ja ho comprenc que sigui difícil. Però es veu, es veu, és això d'aquí, és això d'aquí. Ara s'acosta més, és això d'aquí, segueix sent. Veieu? Aquí el tinc a la mà. I és el mateix, doncs. És oliver, també. Olivera. Sí, un musell d'escorça d'aquest oliver, vaig agafar, i no, estava a terra. Era la casualitat que estava a terra i aguantava. Però aquí hi ha passat molta gent, molts cafès. No ho troben. Aquest és difícil, Bueno, veus, aquí és aquest de la rama que s'hi Aquests no els començàvem. Aquí veieu el pi, i veieu les rames i tot això, doncs és aquest d'aquí. Jo no sé si és de la meva factoria, això no havia vist mai cap així. No sé si hi ha algun altre que en faci. Un dia se m'ho va acudir ell i fer-ho així. Aquest està molt ben trobat, però és que aquí és
El que queda enganxat, a més que vaig anar allí, clar, l'ajustava i si no s'ajustava anava a tallar una mica l'escorça, anava a tallar fins que vaig estar molt de rato, no es pensava que això sigui d'arribar allí si necessita insecte passava un, però tenies de dissimular i això és molt bo el camí no, els nastres allí porta la seva feina, no? Hi ha un tronc que surt del pi, això és la rama, això és una rama seca que hi havia allí, la vaig tallar i veieu que està molt blanca perquè la vaig retallar amb el cútex perquè no m'entrava prou bé i anant retallant fins que va entrar justet, entra molt just i sí que vaig veieu? Però pràcticament sempre, més o menys ja com coneixeu i heu fet les meves sèries ja sabeu que més o menys mai no hi ha molta cosa tampoc ara hi ha per variar de coses així bueno, aquí aquest és aquell camí que el tens allà davant i no el veus és d'aquells que el tens al davant i no el veus aquest pi té una rama molt rara, que és aquesta rama d'aquí. És una rama que està tota afegida. Està tota afegida d'això. I no sé per què, és que és una rama rara, això, no? I quan la vaig veure se me va acudir, perquè a més tenia la gespa artificial. Dic, com puc posar aquesta gespa artificial? Veig que aquesta rama i dic, aquí la posaré. És tot Antoni, primer que fas? Que trobes el lloc i és un que accesseu al lloc? El que faig és, primer miro el que vull fer, després passo i vaig mirant els llocs que més o menys, i les distàncies, ja vaig calcular les distàncies, més o menys els llocs que he posat allà. Ho vaig apuntant amb una llibreta, i llavors quan arribo a casa començo a fabricar, que quan ho vaig col·locar potser aquí col·locaria millor aquest altre que he fet que aquell altre, llavors us vario, però sempre faig així i després a l'hora de prendre les coordenades passo 2 o 3 cops per prendre les coordenades i ja està veieu? La rama mateix és que està molt atopida, és una rama que està llavors el veieu aquí dintre veieu? No es distingeix. Vosaltres mireu aquí i dieu, bueno, és tot verd, això, no? Sí, verd. I en canvi és això d'aquí. I hi ha hagut molta gent que ha fet això que fa jo, fa així. I no ho veus, és que no ho veus. Jo ho veig perquè sé que hi és, però si no, no ho veus. I bueno, doncs, ja no n'hi ha més, suposo que aquestes ja estan, ja s'ho he explicat tot, o ara què és? La manera que queda, En quant a... I passa la primera hora de gent, com te quedes? Passa la primera hora bruta i hi ha molta més feina reparada al posar o... No, normalment segons qui passa ja els deixen bé, però segons qui passa doncs cap aquí, cap allà, doncs jo ja passo, quan ja ha passat la primera remesa de gent, llavors passo i vaig posar-los al seu lloc, perquè molts no els deixen. Hi ha molts que van a fer quilòmetres i a fer quitxells. Llavors hi va haver un que em va dir a la ruta del circular que tinc, ostres, és que he fotut un munt de camuflatges, jo ho faig així. No m'ho va dir, sí, sèrio. Va dir, has fet un munt de camuflatges que això, és que si no digués massa, doncs bueno, fes un 2 dies, no sé dir com. Jo els faig així, t'agrada, ho sento, però jo ho faig així. I ho faig així, i ja està. Teniu alguna pregunta més? Jo ja el tema aquest. Sí, com respondre si no es pot. Abans de l'Instep. El que té més favorits és el del
La bústia, no recordo molt bé quan té, però era bastant. Home, és que... O la bústia és la mateixa. Que dona la teva cosa. Que no fora una pantalla. No, vull dir que potser seria un tema interessant a continuació d'aquests, que una cosa és la mimetització, és a dir, que tu vegis, però no vegis diferències amb l'entorn, que és la base de tot això. Però després ja penso una segona part, que és, en alguns casos, la subjecció, és a dir, penjat, encolat, velcro, magnètic, etc. Penso que podria ser un tema ample de treball, no? Perquè és un tema infinit, no? També de sistemes, no? Sí. Ja, a veure, jo normalment sempre uso això o la cola blanca he començat a usar-la ara, perquè doncs, hi ha algun puesto que m'interessa més cola blanca, que és aquesta de fuster, com si diguéssim, aquesta també aferra molt. Hi ha vegades que aquí mateix n'he gastat de cola blanca i voldria el més, i canvies aquí. Per què? El foradar se m'ha foradat. I què he posat aquí? He posat un bocí de fusta agafant amb cola blanca. Agafa millor que aquest, en aquest cas. Però volia dir, per exemple, en aquest cas de la gespa artificial, com queda agafat amb la branca del pi, amb un tirant d'aquests, o penjat amb una arandela, o vull dir, qualsevol altre sistema. Això mateix, això està penjat amb una brida. Amb una brida. Plàstica d'aquesta. Una brida d'aquestes plàstiques, Sí. sense apretar massa, perquè si no la rama, quan va creixent, no la prendo massa, la brida, però que s'aguanti. En aquest cas s'aguanta bé. Perquè clar, massa de passar gent... Una brida verda, per descomptar, perquè si no, la fos blanca aquí encara es vermella. I tant. És així. I després, els temes de subjecció, doncs ja ho has vist, la rama seca aquesta, la faig, la que poso a l'arbre és la mateixa rama que té l'arbre. O és seca o és verda, però el tallo i ja està, no passa res. Tallar. El que no m'agrada és posar tornillos. Ne tinc un que està lligat amb tornillos. És un que has de pujar dalt d'un pi. Però normalment és que no m'agrada. Ja sap, quan triguis? Quan triguis? Depèn. Aquest l'he fet entre ahir i avui. Està perfecte. Sí, aquest està. Molt bé. Com els que s'ha ensenyat aquí, el de la pedra també està per posar i l'altre també. De tots els que tens, quin era el teu preferit? El meu preferit? El de la bústia? Del que tinc, el meu preferit és aquest del pi, que s'ha ensenyat, del pi, no, aquest de la branca posada, perquè veig que ningú n'ha posat en cap lloc. Jo de moment tots els que he fet no he vist mai cap. I trobo que és una cosa novedosa, doncs no m'ha agradat fer. Després, aquest també està bastant bé. Considero que està bastant bé. Va ser un camuflatge, ens ho demanem. Els altres ja, el de l'esponja, ja hem vist la sèrie del grup, que també, aquí de l'esponja, l'ús de les seques, també, la idea la vaig agafar d'ell, aquí de les seques, de la dolça, i a vegades que tu pots agafar una idea i mirar de fer-la de la teva manera, i que sigui una idea igual que la seva. Que un te camufles tu quan es posa, Antoni. Que un te camufles tu quan estàs posant, per exemple, que tens aquí al mig sota el pont, allà sota el pont amb el d'aquí, aquest pont aquí. I és un joc que passa molta gent, al final del misteri. Va a les 6 del matí, que no passa ningú. Jo normalment, quan vaig a fer, i sempre ho he dit, quan vaig a fer els catxers de dintre dels pobles, siguin qui sigui, vaig a la matí, és l'única manera que ho dic. Però està permès, Aviam. Més dia
Sí, sí. No, però una cosa és anar a Sempre hi ha buscar gent. signes i marxes i l'altra és col·locar-lo estan allí X temps, mitja hora, una hora... Bueno, eso es lo importante aquí, es que va a iniciar y ya está. No, que està escollant allà. Sí. Ah, allà, però això tampoc. Però allí no perd un bus, no ho veu. Sí, que vaig a Sant Tomàs. No. Allí veu la visita. Allí, saps què passa? Que el dia que vaig a portar a Posal, vaig prendre el bus. I allí hi ha molta gent que passeja el bus. No que passejava el bus, doncs ja està. Vaig prendre les eines que deia, I bé, doncs, si no teniu alguna pregunta més, Tinc una pregunta que suposo que compartim, que és les jornades finals del tronc i de la pedra. Ja ho sabreu, si això ja és... Sortiran, per quan? Aprofiteu que el teniu calent, que a vegades ponem tot. Penseu que sortirà l'any que ve, perquè és una ruta molt llarga i ja ho faig pel negre. Doncs bueno, em sembla que es mereix un gran aplaudiment.